La ceràmica és el 23% del PIB i el 21% de l'ocupació total de la nostra província, el 94% de la producció nacional i el 80% de les empreses del sector estan ací, en la nostra terra. I aquest efecte que té la ceràmica a la nostra província és multiplicador, perquè cada euro invertit es convertís en 4. I de cada ocupació creada directament per el sector es generen 4 llocs més de treball de forma indirecta o induïda. Per tant, la ceràmica fa multiplicar les oportunitats i el futur de la nostra província. I des de la Diputació Provincial, com a govern provincial, som ferms defensors d'aquest sector que és vital per a la nostra terra. I per això, baix el paraigües de Castelló Terra de Ceràmica, mostrem a través d'aquest stand una nova programació que vol donar a conèixer a tots els visitants el potencial ceràmic de la nostra província. Vull, i estic segura que de part de tots els que estem ací, desitjar a totes les empreses castellonenques el màxim dels èxits en esta fira. Volem que este 40 aniversari de Sedixama marque un antes i un després en la nostra indústria.